El número 3, Montgrí, de Torroella. El número 4, Montgrí Mini, també de Torroella. Rebem a la colla Nins amb el número 5, Nins de Banyoles, i amb el 6, Ballonets de Figueres. Amb el número 7 hi tenim la colla Menuts Laietans de Barcelona i amb el 8, Quitxalla de Balsaran de Rubí. També fa la seva entrada amb el número 9 la colla Rebrons del Gec, colla que per primera vegada es presenta aquesta colla lavina de Girona. Rebrons del Gec, amb el 10, Xerinola de Tarragona i amb el 11, el Trempinxo de Banyoles. Colles infantils. Amb el número 12 hi tenim la colla Mediterrània Jove de Figueres. Amb el 13 hi tenim la colla Montgrí 2000 de Torroella. De colles veteranes amb el 14 Aires Gironins de Girona. Amb el 15 Amics d'Ensaires de Cassà. Amb el 16, Exhortació de Banyoles. Amb el 17 hi tenim la colla Torroella, de Torroella de Montgrí. Seguim amb les colles veteranes. Amb el 18, Alvera Dansa de Vilallonga i amb el 19, Cireres de Ceret. Amb el número 20 hi tenim a la colla Sabadell, de Sabadell. Amb el número 21 hi tenim la colla Entremoires de Vic. Amb el 22, Sempre Laietans de Barcelona. Amb el número 23, la colla Rassó de Sabadell. Amb el 24, Dansaires de Maig de Barcelona. Amb el número 25, Toc de Dansa de Tarragona i amb el 26, Trenc d'Alba de Girona. I passem a les colles grans amb el número 27, la colla Banyoles de Banyoles i el 28, Salístia de Cassà. Fa la seva entrada amb el número 29, la colla Claró de Goges de Banyoles. I amb el 30, Cors Joves d'Olot. Amb el 31 tenim la colla Horitzó de Barcelona i el 32 la colla Riallera de Vic.
número 33 hi tenim la colla Laietans de Barcelona amb el 34 Rosa de Sant Jordi de Barcelona. Seguim anomenant les colles participants. Amb el número 36 hi tenim la colla Taviana de Tordera. A més, amb les colles grans del Campionat de Catalunya, amb 37, la colla Encís de Manlleu. Al peu! Mira! Así paramos, hay niños de ahí. Mirant el cel de Sabadell. Amb el 41 hi tenim la colla Mans Amigues de Cassà. Amb el 42 Mare Nostrum de Barcelona. Ya nosotros no. ¡Venga, Tarragona! Ya, no estoy tan serio. També tenim les colles infantils del Campionat de Catalunya i amb el 43 hi tenim a la colla Petits Laietans de Barcelona. Amb el 44 Petits Tarragona Dansa de Tarragona. Amb el 45 Estel de les Gavarres de Cassà. Amb el 46 hi ha la colla Arquiris de Vic. Amb el 47 Xiroia de Barcelona i amb el 48 Petits Galzeran de Rubí. En aquest moment estan passant per aquí davant de megafonia les colles del Campionat de Catalunya, les colles infantils.